Hola, avui tenim un programa molt especial perquè entrevistarem el Jan Margarit, anirem a escalar amb ell al Santuari de Queralt, també escoltarem els consells de la Cèlia, l'oferta de la setmana amb l'Àlex i finalment anirem a veure la Laia Ferrer, que ens farà la prova de conducció del nou EQV. Em seguiu? Doncs vinga, va, som-hi! I recordeu que, com cada setmana, tenim un sorteig en marxa. Estigueu atents a l'entrevista perquè qui contesti a la pregunta quin és l'esport que en Jan Margarit ha descobert durant el confinament, entrareu en el sorteig d'aquest paravent, el que porto avui. I mentrestant us deixem amb els consells de la Cèlia, avui sobre el parabrises. Soc la Cèlia, som Ester Motor i els hi mostraré la importància que té mantenir el parabrises en bon estat, per tal de garantir el bon funcionament. A la part central superior del parabrises es troben tots els sensors de radar, així com sensors de temperatura que s'ocupen d'activar els assistents a la conducció. En cas de que trobin un impacte o un esquer del parabrises, és molt convenient que es renovin a la concessió oficial, ja que disposem de les eines necessàries per tal de garantir el bon funcionament. El sistema parabrises comporta un dipòsit, al qual se li ha de ficar la barreja perfecta entre aigua i additiu. El nostre producte és aquest anticongelant. El poden trobar a la nostra botiga de recanvis i és capaç de descongelar els vehicles en temperatures inferiors a menys 29 graus. Per tal de que les escombretes dels límpies no deixin rastre, assessorem renovar-les periòdicament. A l'extrem hi trobaran un testimoni que canvia de color. Inicialment és negre i es va transformant fins al color groc. Per culpa de les inclemències meteorològiques es ressequen i poden fer que el parabrises no quedi net. Hola, Jan! Què tal? Bé, i tu? Mira, content d'estar... Avui t'he portat a casa, Sí, sí. Al Berguedà. Aviam què m'ensenyes. A veure què t'ensenyaré. Oh, ja t'ensenyaré alguna coseta, ja després. Després de parlar amb tu t'ensenyaré alguna coseta interessant, el que m'agrada. Això. Escolta'm, benvingut a la família Ester Motor. Gràcies. Ens fa molta il·lusió que estiguis per aquí. És un plaer per mi també formar-ne part, la veritat. Un gran plaer. Com els vas conèixer? Doncs els vaig conèixer a través del live que vam fer durant el confinament. Ah, sí? De fet, ja em vas contactar i vaig dir, bueno, sí, fem el live i suposo que mira... Ens ho vam passar molt bé, el live. Ens ho vam passar molt bé, vam veure que era un nano que somreiem i... Sí, cap a dins. Fantàstic. Escolta'm, tu ets corredor de curses de muntanya, ets molt jove, però ja tens una llarga trajectòria. Com vas començar? Com et vas fer corredor de curses? Bé, jo jugava a hoquei herba, que és el que juga a Matadepera, a Terrassa... Perquè tu ets de Matadepera, Jo soc de Matadepera, sí. Matadepera. Matadepera. La gent diem Matadepera, els que no som... No, exacte. ja ho he pres, Ara és Matadepera. Matadepera, ara, que abans no ho era. No, vull dir que ara ja ho has après. Sí, ara ja ho he pres, perquè molta gent diu Berga i diem, no, és Berga. És el mateix. És el mateix, sí. Total, que soc de Matadepera i a Matadepera jugo al hoquei herba. I un bon dia vaig apuntar a la cursa del poble que feien, a la Montrodon, que és la cursa que puja una mica a les muntanyes de la zona, i ja des de llavors crec que soc corredor de muntanya. Sí? Et devia anar bé la cursa? Devies guanyar? Bueno, no, que va, hauria fer el 150, però bueno, el primer dia que la vam haver de fer, sí, no sé, hauria ser fa 10 anys o així. Mare de Déu. I després ja mica en mica m'hi vaig posar, el que dèiem ara fa un moment, que el 2012 va ser la primera vegada que vaig veure corredors així de primer nivell i tal, als Sky Games, a la Ribagorça. És que ara ho parlàvem amb el Jan, que el 2012 vam coincidir. Jo no ho sabia, tu m'ho has refrescat.
els Sky Games a la Ribagorça, jo vaig anar a córrer una duatló de muntanya, la setmana següent vaig fer la cursa de campionat del món de marató, i tu em vas dir que estaves per allà. Jo estava per allà, estava mirant... Jo havia corregut al vertical, em penso, i estàvem mirant el duatló perquè hi hauria haver amics de Matadepera que el corrien també. És veritat, amb llarga tradició, a Matadepera. Sí, amb llarga tradició. Tinc algun amic, tenim el Genís Sabater, que també devia córrer per allà. Per allà segurament, i això me'n recordo de veure entrar la primera noia, es diu Núria Piques, no sé què, i mira, aquí estem. I aquí estem. Gairebé 10 anys després, tu diràs. fem una entrevista a Caral. Tu diràs. Que bé. Mira. Molt bé. Escolta'm, avui t'he enganxat una mica de miracle, perquè m'han dit que te'n vas a no sé on i que tardaràs molts dies a arribar. Explica'ns una mica on vas, perquè és una incògnita. Ara mateix la meva vida és una incògnita, sempre dreta. Vius a la furgoneta. Visc a la furgoneta. Per tant, estàs amortitzant la Marco Polo. Estem posant a prova la Marco Polo cada dia. Que bé. I ara marxem cap a la zona centre d'Espanya, perquè la meva parella està estudiant als afores de Madrid. Molt bé. I estem sobretot a la Sierra, i normalment aquesta setmana, per exemple, té 2 o 3 dies de pràctiques presencials, amb la qual haurem d'anar 2 o 3 dies a un centre veterinari. He vist unes botes dins de la Marco Polo i dic, aquestes botes per què les fa servir? Doncs sí. I si no la resta, doncs ens anem movent a la Sierra i anem descobrint una mica per allà, que no ho coneixíem, i mira. I tu vas entrenant per la Sierra? Anem entrenant per la Sierra i la veritat és que... I vivint a la Marco Polo? I vivint a la Marco Polo, sí. I l'aigua de la dutxa de la Marco Polo surt freda o surt calenta? No surt calenta, diguéssim. No surt calenta, surt freda. No surt fresqueta, sí. Bueno, les dutxes allò... Però bueno, és una dutxa de supervivència. Clar. Quan estàs vivint a una furgoneta és el que hi ha. Bueno, però és divertit. És divertit, sí. Segur que molta gent t'enveja poder fer això. Bueno, quan penjo la foto molt xula al matí o així, tothom em diu, quina sort. Doncs va, volem una foto dutxant-te, La farem. Un dia d'aquests durs, de més? Molt bé, i tant. Ho ha dit, nus. Sí, una foto nus, has dit. No, un dia d'aquests durs. Durs, ja entens, nus. Escolta, ja paraules majors, Dic, escolta, aquí potser tindrem moltes visualitzacions, si ens fas una foto dutxant-te nu a la furgoneta. Molt bé. Escolta'm, com vas passar el confinament? Com vaig passar el confinament? Doncs, de fet, ens vam conèixer arrel del confinament i dels Stern Talks. Vaig passar el confinament a casa dels meus pares, ja que a la furgo no podia estar confinat. I, bueno, la veritat és que millor del que em pensava. Si m'haguessin dit que m'havia de passar 2 mesos tancat a casa... Hagués vingut un patatús. Sí, i com que... Vas descobrir un nou esport, Vaig descobrir un nou esport, que també t'he de dir que l'he abandonat una mica. Sí? Però em vaig posar a fondo amb el salt a corda. Salt en corda, com el Rocky Balboa, Com el Rocky Balboa, i la veritat és que, mira, mica en mica vaig anar mirant vídeos, no sé què, i m'anava aficionant. I tant. I, mira, almenys vam mantenir-nos una mica en forma, ens vam distreure i va ser divertit. Sessions cada dia. Quant durava una sessió de corda? Doncs al principi durava el que durava, però al final feia tots els dies 1 hora. Déu-n'hi-do. Ben bona. Seguida donant vots, Sí, bueno, a vegades havies de parar un moment, però més o menys sí, no? Que bo. Això que també al principi del confinament, si m'haguessis dit que havia de saltar 1 hora a corda, t'hagués dit que no, que mira... Tu estàs xalat. Molt bé, et deu haver servit, perquè ara vens a les Azores, vens de córrer, has fet un bon paper. Sí, estic content. Sí? Estic content. Una cursa de 4 dies, amb un nivell internacional que feia por. Sí. I bones sensacions, La veritat és que sí, després d'un any així incert com ha sigut, en el que, bueno, també me l'he passat, doncs, després d'estar 2 mesos tancat a casa, he volgut sortir a la muntanya i fer una mica de tot, no? Més que centrar-nos en un objectiu que potser no es feia. La veritat és que pensava que no es faria, així que el simple fet d'estar allà jo ja em sentia guanyador. I, com tu has dit, un nivell molt alt, cosa que estic content de veure cada cop més sovint a les curses de muntanya. I res, jo molt content amb el meu resultat. L'últim dia se'm va anar una mica el turmell i vaig perdre una mica de posicions, però si no, la veritat és que molt content. Que bé, ens alegrem de veure el Jan Margarit on fire, perquè, escolta'm, també vas fer el rècord de la mola, tinc entès. Tens el rècord de pujar i baixar de la mola. Explica'ns això, d'on vas sortir? Vas arribar a dalt, vas baixar, temps...
Doncs això va sortir també durant el confinament. També, Amb els Just Sociats, no sé si tant, els segur que grans el Just coneixes. Sociats, sí. Doncs un dia em va enviar un WhatsApp, no sé què, tio, que he estat mirant coses i que potser ho podem baixar en menys d'una hora. Dic, home, què vols dir en menys d'una hora? I així anar estudiant temps i això, com que teníem tot el dia Sortint no de sabíem què fer. De la plaça de l'Església. De la plaça de l'Església. I vam estar mirant recorreguts i això, i mira, al final vam dir, bueno, ho hem de provar això, i mira, vam dir, vaig trucar al Biel i vam dir, vinga, va, fem una mica de vídeo, i al final, ostres, supercontent, perquè la ruta més ràpida passava per davant de casa meva, Oi, que bé. de casa dels meus pares, així que ja tenia el temps marcat, ja sabia més o menys el que faria des d'allà. Cada pedra. I va ser xulo, la veritat que no comptava anar tan ràpid com vaig anar, comptava fer una mica més. En què Jo estava el comptava temps? fer uns 58 o així. 58 minuts. Justíssim baixar de l'hora. Que guai. I al final em vaig fer una mica menys de 55. Imagina't. Vull dir que la veritat és que molt content. Sí, molt content. Impressionant. Crec que a 4:30 el quilòmetre em va sortir 4:30. i eren 12 quilòmetres. I l'antic rècord quan estava? No hi havia, No o sigui, rècord. vam fer un temps d'aquests. Doncs mira. Però bueno, mira, així també volia A veure si incentivar una mica s'anima algú que la a gent provar-ho. del poble ho provés, no? Que el Pere o el Sí. Genís, fins i tot alguna noia, no? Que provessin de fer el seu temps i així, mira, Que bé. en aquesta època, si no hi ha curses, doncs potser que aquest any, en vez de fer la pujada a la mola per Nadal, que tothom vagi a provar, I tant que aviam sí. quant temps fa. Doncs us animem a provar el rècord de pujada i baixada a la Exacte. mola i a menjar amb Margarit. Més cosetes. Tens alguna cursa preferida? En el meu cas, per exemple, quan m'ho demanen sempre dic que és l'Ultra Pirineu, que és la Pirineu, cursa de casa, està clar. que correm per tot això que tens aquí al davant. Sí. Tu en tens alguna que diguis, ostres, aquesta? Jo t'hauria de dir que el Trail Cap de Creus, Sí. que organitza el Clasmark aquí a Roses, Sí. és de les curses més xules que he fet, Caram, Mar, muntanya, Sí, contrast. són 20 quilòmetres és curta. i és rapideta, és curta, És molt però curta. és una de les curses d'aquí que més m'agraden. Que bé, doncs estarà molt content el Gerard de Clasmark que els hagis dit que la cursa del Trail del Cap de Creus... Sempre és una cursa que... A l'Alt Empordà. Sí, Que bé. em guardo bons records i Sí. m'agrada tornar-hi. Sempre és un plaer córrer allà a l'Alt Empordà, tant en bicicleta com tant en bicicleta com corrent, al Cap de Creus és molt bonic. De fet, és un dels llocs que amb la Marco Polo sempre dic a la gent, a la Marta Marrero li vaig dir a l'anterior programa, et recomano que si tens un cap de setmana te'n vagis a l'Alt Empordà, al Cap de Creus, que tindràs de tot. Tindràs mar, muntanya... És això. I tant. Que bé! Més cosetes. Tens manies, supersticions, cosetes que diguis això ho he de fer perquè si no la cursa no m'anirà bé? No, jo crec que no sóc molt maniàtic. Sí que m'agrada tenir-ho tot ben a punt el dia abans, si pot ser, però intento no tenir manies ni supersticions perquè si algun dia fallen ja després ja comencem amb el peu esquerre. Molt bé. Sí. I alguna lesió important? Alguna lesió important, sí. Em vaig trencar un lligament, un tendó d'aquí al turmell i va costar tornar, però bueno, ara està tot bé, això, ara a les Azores em vaig fer una torçada al turmell, estic uns dies sense fer gran cosa, però no és res greu. Molt bé. I esperem que així segueixi. Que bé. Doncs, escolta'm, jo t'envejo, perquè el peu dret va ser? Peu dret va ser. Fent algun tipus de bestiesa? No, corrent a la cursa, sí. Sobrecàrregues? Sí, jo recordo que el Jan, doncs, vas estar vaig estar bastant temps. Preocupat, costava molt. Costava, sí. Però bueno, ara ja estàs bé, home, que bé. Bé. Escolta'm, com portes el fet, doncs, de ja comença a ser un corredor conegut, internacional, com portes la fama? Bueno, aviam, el meu Hall of Fame també és bastant reduït, Poder és més reduït, però bueno, la gent et coneix. He fet un nou pas que és portar el meu nom a la furgoneta. A la furgoneta, a la Marco Polo, ja hi va el meu nom, ja puja un esgraó. Exacte. No, bé, la veritat, de moment bé, tampoc és que tingui molts fans i que això em preocupi molt, però bueno, sí que penso que puc intentar inspirar la gent i això és positiu. Els més joves. Exacte. I tant. I intentar, doncs, defensar les coses que comparteixo i això crec que és sobretot fer les coses bé perquè els qui ens miren, doncs, segueixin una mica aquesta estela, eh? Sí. L'estela del Jan Margarit,
que se'n sent a parlar, però segur que se'n sentirà parlar encara més. Esperem que sí. I tant que sí. Escolta'm, vas descobrir un nou esport fa cosa de 2-3 anys, tu ets corredor, l'esquí de muntanya també sembla que sigui obligat que a l'hivern doncs haguem de fer esquí de muntanya, però de cop i volta et vas trobar un esport que no havies fet mai i que vas dir, buah, m'he enamorat. Explica'ns una miqueta quin és aquest esport que no és saltar corda. No, esquí de fons. Esquí de fons, eh? Suposo que anem per aquí. Sí, esquí de fons. És un esport que m'encanta, crec que és un complement superbo tant per córrer com per qualsevol esport aeròbic que vulgui ser. I bueno, que demana un nivell tècnic i de coneixement del medi molt més baix que el que pot demanar l'esquí de muntanya. Parles del clàssic, eh? Tant el clàssic com el patinador. Sí? A més, doncs, tens dos estils que pots anar canviant en funció del dia. dia. Tant te fa un o l'altre, depèn del dia? Sí, tant me fa. I a més, doncs, bueno, també estic treballant com a monitor i ja el meu hivern s'ha volcat amb l'esquí de fons. Esquí de fons. I la veritat és que, sí, content. Vas treure't els estudis, tens el TD2 d'esquí de fons. Exactament. I ara, a més, t'hi guanyes la vida. Que bé. Sí. Aviam aquest hivern que ens deixen fer. A Font-romeu? A Font-romeu depèn de la setmana. Ara aquest últim any vaig estar a Lles, sobretot. I tant, a Lles de Cerdanya. I a Lles de Cerdanya, i vaig trobar un grup de monitors molt xulo, així que si puc tornar... Doncs jo m'apunto perquè n'he fet, però crec que no tinc la tècnica. Vindrem a fer un estern esquí. M'has de fer unes classes, m'has de recordar una mica la tècnica, més que de l'esquí de fons, que el clàssic, l'escàting. Tinc uns esquís que s'estan cobrint de telaranyes i estaria molt bé que m'ensenyessis a practicar una mica, aviam si ho podem muntar. Molt bé, més coses. Tens algun viatge pendent? Algun viatge pendent? Allò que diguis, vull anar... Sí, m'agradaria... Tinc, jo crec, 2 viatges pendents en furgo que m'agradaria molt fer. En Marco Polo? Sí, en Marco Polo, que m'agradaria fer. Vaig estar una vegada a Còrsega, però molt poc temps. Vam estar una setmana així bastant ràpid. Sí, corrent amb uns amics, vull dir, anàvem corrent, però fèiem una mica de tot. I m'agradaria tornar-hi amb la furgoneta amb una mica més de temps. Que bé. Aquesta època abans que faci fred, però que sigui després de l'estiu, que no hi ha tanta gent. Tardor, primavera... Sí, tardor o primavera. I és un lloc que m'agrada molt i tinc moltes ganes de poder-hi estar un temps en furgo, que crec que et permet anar una mica per tot arreu. I ja tens que de la furgo no et desenganxaràs, No, de la furgoneta no al final hauràs de pagar l'IBI. Que bo. I un altre és cap a Noruega i tot això m'agradaria molt fer-ho. I tant. Allà on viu el Kilian, eh? Sí, L'has anat a veure, per cert? No he estat mai a Noruega. I cada vegada hi ha més corredors de muntanya que venen d'allà, també, i clar, ja començo a conèixer bastanta gent i dius, mira, estaria bé... És molt bonic. Sí, quan veus les fotos que pengen o que t'ensenyen, dius, ostres, venen ganes d'anar-hi. I tant que sí. Jo hi he estat 2 cops a Noruega, la primera fa molts anys, vam fer esquí de fons, una ruta, i ara hi vaig tornar perquè el Kilian em va... Sí, a l'hivern és preciós, tot i que les hores de sol no siguin les desitjables, eh? I llavors hi vaig tornar perquè el Kilian em va convidar a la seva cursa, Tromsø. Ah, clar, aquesta de Tromsø. Què, me la recomanes? Sí, te la recomano moltíssim. És una cursa salvatge, d'aquelles que avituallaments molt pocs, estava poc mercadeta, però això feia que haguessis de tenir certa intuïció en una zona molt tècnica, amb una cresta espectacular. Mare in Kilian. A més, ens va passar una anècdota que m'agradaria explicar-la, que és molt bona, perquè em va venir a buscar el Kilian a l'aeroport, eren les 3 de la matinada, era de dia, perquè l'estiu a Tromsø és de dia, i ens va parar la policia. I no saps què ens va fer la policia? A mi no, el Kilian, que em portava el cotxe. Autògraf? No, el va fer bufar. Ah, sí, eh? Era un control d'alcoholèmia. I jo el primer que vaig pensar va ser, aquesta màquina la rebenta. Si es posa a bufar amb la capacitat pulmonar que té el Kilian, la màquina la rebenta. Algú no trobarà. I no, va bufar una vegada, no va anar bé, i dic, veus, ha bufat massa fort, dic, tio, calma't una mica. I va tornar a bufar i va donar, evidentment va donar negatiu i vam poder... Ostres, que bo. Sí, va ser una anècdota molt divertida, no? Trobar-nos amb el Kilian fent un control d'alcoholèmia. Es van pensar que tornàvem de festa. Sí, que a aquestes hores també... Però bé. Escolta'm, estudis a Font-romeu, ja els deus tenir acabats, no? Sí, estudis vaig acabar... Estaps. Vaig acabar Estaps i després em vaig posar amb el tema del TD2 d'esquí de fons i ara ho tinc bastant parat. I veurem si més endavant surt alguna curiositat o vull complementar-ho amb alguna cosa.
veurem. Segueixes amb Salomon, entenc? Sí, de moment sí. Estàs content? Sí, la veritat. El Biel et tracta bé, Amb el Biel al final del món. Clar que sí, i tant que sí. Doncs, escolta'm, l'he trucat, per cert, viu allà darrere, l'he trucat a veure si ens pot venir a fer una sorpresa, però jo te'n tinc una de ben preparada, Com t'he dit al principi de l'entrevista, jo ara et vull mostrar el que m'agrada, el que ara mateix em sento més còmoda, que és descobrint petits secrets del Berguedà. Aviam, doncs. I com portes l'escalada? Bueno, Què vol dir, bueno? Fa molt temps que no em poso uns peus de gat. Fa molt temps que no et poses uns peus de gat, però te'ls has posat? Me n'he posat. A veure si acabaràs com l'esquí de fons. Ei, aviam si pot ser... ser... Que t'agradarà tant que et trauràs el TD2. Exacte. Doncs escolta'm, provem-ho. Anirem aquí al costat del pàrquing, no ens mourem gaire. Anirem aquí al costat, que hi ha unes vietes. Perfecte. I escalarem una mica. Vinga, doncs. Va, que et vull veure patir. Perfecte. I mentre preparem el material, us deixem amb l'oferta de la setmana que ens ha preparat el nostre assessor comercial, l'Àlex Cruz. Quan somies amb el viatge perfecte en carretera, no pots evitar pensar a la classe V de Mercedes. Jo sóc l'Àlex Cruz, assessor comercial de vehicles d'ocasió, i avui us presentarem l'oferta de la setmana. Aquesta impressionant classe V compta amb un motor de 163 cavalls i una equipació excepcional com és l'acabat Avantgarde, i tan sols amb 48.000 quilòmetres. El vehicle porta pintura metal·litzada negra obsidiana, 8 places en tapisseria de cuir negre, climatitzador amb sortida a places traseres, paquet d'aparcament amb assistència activa, sistema de navegació Command Online, canvi automàtic de 7 velocitats, porta lateral esquerra, vidres trasers tintats, moldures interiors de fusta i molts extras més. Espectacular, oi? Doncs no deixeu escapar aquesta unitat que gaudeix d'un 30% de descompte. Moltes gràcies. Et deixaré un arnès. Aviam, clar, que sorpresa. Jo no porto res, No, ja he agafat material, perquè dic que no ens vingui... Perfecte. Saps com funciona, això sí. Sí, com funciona. Això que encara hi arriba. Aquí encara... Perfecte. Doncs res, aquí tenim unes vietes de 5è grau, 6A, 6A. Et faré pujar per aquesta d'aquí. Ei! Molta sort. Sorte! Com caigui aquest blocarro, veuràs. No em ratllis el cotxe, Molt bé, això, Ja. Bueno, va. Bueno, aviam. Les trauràs. Molt bé! És que es nota que és un atleta d'èlit. El fill ja li veus de seguida que va bé. Què tal? Molt bé. Vale. Hosti, que xulo el forat aquest. Que guapo. I mira ara les vistes que tens, Una passada, sí. Quin pati que teniu, el Berguedà. Que sí, quin pati. Que guai. Bueno, em pots pillar quan vulguis. Que guai. Gràcies. Que guai. Mira.
Bé, espero que us hagi agradat l'experiència avui aquí amb el Jan Margarit de cara a la paret. I ara us deixo perquè he quedat amb la meva amiga, la Laia Ferrer, perquè vull que m'expliqui l'experiència que ha viscut amb la nova EQV. Hola, avui he vingut al concessionari d'Ester Motor de Manresa, on podeu veure hi ha vehicles d'ocasió, vehicles nous, també tenen taller, i avui els amics d'Ester Motor crec que m'han preparat una sorpresa. Alejandro, ¿qué tal? Buenos días, Laia, ¿qué tal? Muy bien, ¿Todo ¿cómo bien? estás? Pues Perfecto. mira, aquí, esperando esta sorpresa, a ver qué me traes. La sorpresa es verte por aquí. Hombre, No. ya sabes que siempre que puedo vengo. Muy bien. Sorpresa, sorpresa. Sorpresa y estreno. ¿Estreno? Estreno. A ver. Te voy a presentar la nueva EQV de Mercedes, el primer maxi volumen 100% eléctrico de nuestra gama, de nuestra familia. Madre mía, ¿me la vas a dejar probar? Te voy a dejar probar, exprimirla y casi te retaré. Per qui no conegui l'Alejandro Pérez, ell és director comercial de vehicles industrials lleugers, per tant, tot un expert de la EQV. Alejandro, ¿alguna recomendación, algo que tenga que saber? Está homologada con los más estrictos exigencias de la nueva WLTP. Está homologada para una autonomía de 357, pero sus baterías de 100 kilovatios y el equipamiento que tiene sistema, que es de recuperación de Sí. energía, dependerá del conductor poder hacer un poquito más o un poquito menos de eso. Me estás retando, ¿eh? Sí, encubierto. Pues La nada. hemos autolimitado a 140 por hora. Bueno, vale, Te lo digo tampoco para que ahí no me de pasaré, velocidad no te pasaré. pasarás. Pues nada, voy a probarla. Venga, vamos por aquí. Laia, tú A has ver. llevado una Marco Polo, ¿verdad? Sí, Pues esto es exactamente igual que la Marco Polo. Mismos tiempos de conducción, mismos botones, mismo equipamiento. vale. La diferencia principal es el ruido del motor. Cuando metas llave y gires, no vas a escuchar nada. Claro, es que yo lo he hecho, pone ready, pero estaba como, no funciona, Como claro, que me falta algo, ¿no? claro. Pues el ready Estás en re. es el que te está diciendo. Yo estoy preparado. Vale, Cambio de marchas automático, hacia adelante, hacia atrás, el retroceso, punto muerto, el neutro, sí, ahora. los pedales de freno. Siempre todo O igual. sea, si ahora pongo D, ya se me va, ¿no? Ah, sí. Ya está, Vale, perfecto. vale. Característica o diferencia, Sí. la recuperación de la energía. energía, vale. ¿vale? Con las levas, leva izquierda para el menos y leva derecha para el más, podrás seleccionar qué tipo de conducción quieres y qué recarga quieres coger. Por ejemplo, vamos a bajar una montaña donde cuando levantemos el acelerador no queremos que frene, queremos que vaya como en modo vela. Vale. Pues cogeremos el D+. Vale. Con el D+, irás como en punto muerto. El coche no frenará solo. Vale, vale. Pero, por ejemplo, nos vamos a meter en una ciudad. Sí. En una ciudad podríamos poner el menos, con lo cual, cuando dejes de acelerar, el coche frenará, aplicará una frenada. No solo desacelerará, sino que aplicará un poquito de frenada. Esa frenada irá recuperando energía. Con el tacto Vale. y la experiencia que tienes, Vale. en ciudad, con el menos, solo tocarás el acelerador. Ostras, Cuando llegues a un semáforo, levantarás y frenarás. pero esto es genial. Yo Llega que hasta hago detenerse. mucho ronda y ahí es frena, embrague, acelera, tal. O sea, eso es fantástico. Te olvidas de eso. Seguramente en la ronda, en caravana, gastarás menos batería Claro. que una autopista a gran velocidad. Wow. Recuerda, la hemos limitado a 140. Sí, vale, Seguridad ante todo. vale. No te preocupes, El que resto, no irá más rápido. el resto es todo igual. Conducción, los mismos botones. Todo, sí, ya lo veo. Es una conducción Sí. normal, 100% normal de cualquiera de nuestros coches. Vale. Tienes los sistemas de seguridad, la cámara, ángulo muerto, cámara 360 grados. Tengo que decirte que, aunque parece muy grande, al menos la Marco Polo, que es lo mismo, Sí. o sea, cuando la conduces es fantástica. Es comodidad 100%, haces kilómetros y no te cansas de conducir. O sea, es increíble, Sí, es un coche muy Es un coche cómodo. muy cómodo. Muy cómodo. Tanto de ergonomía al Todo. conductor como la Se ve autonomía. todo, aunque es grande. Muy amplio. Luego lo Es tienes muy ágil. perfectamente todo, Mucho muy giro, ágil. en un parking se mueve muy bien. Para un ángulo de aparcar giro. incluso, como puedes ver por la cámara, o sea, es increíble. Sí. No, a mí me Espero encanta. que la disfrutes mucho. Vale, pues nada. Estás de estreno. Venga. Enhorabuena. Vale. ¡Hala! Hasta luego. Hasta ahora, chao.
què tal? Ai, molt bé, Com ha Núria. anat això? M'ha encantat, Sí? Sí, tu tens la Marco Polo, no? Sí, la Marco Doncs Polo. mira, és I gairebé igual a nivell de conducció, al panell tot, però no fa soroll. No fa soroll. No, és I escolta, una quina sensació. autonomia té? Doncs mira, uns 360. El que passa és que tu, depenent de com gestionis, ara t'ho explicaré, té una manera de conducció en què pots fer fins i tot més T'enregala uns quilòmetres. quants més? Exacte, com el Ai, que Kers, bé. com el Kers de la Fórmula 1. I escolta'm, és gran, és ampli. És Aquí molt pots gran. fer-hi ioga, pots posar les taules de Tot, surf, que tot. sé que t'agrada el surf. Tot. Pots portar-hi tot el que vulguis, els nens, les maletes, Calla. i jo crec que si traiem tots els seients podríem fer una classe tu i jo Una dins i cosa tot. de Vine, ioga. vine que te l'ensenyo, vine. Que bo. Mira, Núria, veus? És com la Marco Polo, Sí. de gran, però clar, mira quants seients tens, pots portar aquí a tot el teu equip, tu. Tot l'equip de futbol. I després hi ha una cosa que m'ha encantat i que sí que també t'agradarà a tu, i és que si tu surts d'hora a entrenar, per exemple, a les 7 del matí, doncs tu programes el climatitzador per quarts de 7 i quan entres al cotxe ja està calentor. Calentet I i bé, això és brutal. Que bo! Sí, doncs És res. fantàstic, per tant, té calefacció, Té calefacció, els seients també s'escalfen, per Ah, tant, això això també també m'agrada molt, m'encanta. Sí. I res, i així de gran, així de bé, i a més elèctrica. Escolta, anem a fer la classe de ioga que m'has dit. Clar, vine, va, anem a treure tots els seients per darrere i farem aquí, ens posem les dues mans i aquí calentetes. I escalar una mica Birka amb ioga podem fer i tot. Aquí podríem muntar un panell també per escalar. Home, doncs mira, vés a saber. Escolta, som-hi. Bé, jo marxo amb la Laia, però recordeu que tenim en marxa el sorteig del paravent negre d'Ester Motor per qui contesti bé a la pregunta de quin va ser l'esport que va descobrir en Jan Margarit durant el confinament. Res més, nosaltres marxem, ens veiem ben aviat amb nous continguts i sobretot cuideu-vos. There's a race in the minds, gotta get to the line, but there's no time, no time. Got a mountain to climb, and there's no end in sight, but it is alright, alright. Yeah, it's alright. And it's alright. Gazing up at the clouds when the light's going down. Now there's no time, no time. It used to be hard, but that is long in the past. Today is alright, alright. Yeah, it's alright. Yeah, it's alright. Knows if we'll make it all the way, far away, far away. I guess I need you here with me to say we'll be okay. I promise you the light of day and more. Easy come, easy go, and it won't be long. To a new day, to a distant shore. Hey Mercedes, play songs for kids.